empreses de l'economia social i cooperativa d'arreu de Catalunya han obert les portes a la ciutadania per donar a conèixer què fan i com ho fan en el seu dia a dia. El projecte Aracop, concretament en el context de la celebració del Dia Internacional del Cooperativisme, té per objecte visibilitzar i donar a conèixer el món del cooperativisme. Per això fem més de 30 activitats de cooperatives que ens obren les seves portes per poder-les visitar i per poder-les conèixer in situ. Dins de les actes de la Diada COP ens vam plantejar també donar a conèixer els tresors que tenim aquí a la Fundació i bàsicament era fer unes jornades de portes obertes del centre de documentació cooperativa que tenim i també la presentació del llibre sobre l'Andreu Cortines. A part de tot en aquest centre, a part de trobar llibres de cooperativisme, doncs podem trobar també el parc d'arxiu històric que es pot fer un estudi i un recorregut molt important amb tots aquests documents. Hi ha dues visions, una mítica i una realista. Aquestes dues visions sempre s'entrecreuen en les discussions sobre el cooperativisme. I en Cortines sempre va pensar en el cooperativisme no en termes mítics, sinó en termes de realitat. Som un grup de cooperatives, 15 cooperatives, que ens vam unir per anar creant mercat social al voltant de les nostres activitats. Avui hem volgut mostrar a qui li interessi els nostres locals més plens i a què ens dediquem. Som una empresa d'economia cooperativa, que el que fem és ajudar les empreses a integrar en la seva estratègia i en la seva gestió la responsabilitat social. Els actes de celebració del Dia Internacional de les Cooperatives van finalitzar amb un sopar i ball a la plaça Can Fabra de Sant Andreu.